en gran invenció del nostre equip de científics, que han inventat un nou producte magnífic. De somni! Un invent al que no podran resistir-se. No sols pel seu preu ajustat, no! Les seves prestacions són realment potents, noves, plenes de possibilitats. Veritat, Benito? I et quedes curta, Rosa. Tot el món voldrà tindre unes. Estem parlant de les ulleres transformadores! Aquestes ulleres transformaran tot allò que vostè desitge en allò que vostè desitge. Volen tindre el cabell més llarg, d'un altre color? O tal vegada, quan van a jugar al parc, desitgen que el seu monopatí es convertisca en una bicicleta o en un baló de futbol? Ja no hauran d'anar al parc carregats de xoguets. L'única cosa que necessitaran seran les ulleres transformadores! Que no en creuen? Els farem una demostració. Anem! Mireu, a aquest científic li vaig a canviar el cabell, blanc i llarg, i amb barba. Ta-txan! I ara podem transformar-lo en un objecte, com per exemple en una cadira. Ta-txan! Això ho aconseguís gràcies als seus superrajos lactovites candulares. I si no vols una cadira, pots transformar-lo en un ànec. Fixa't, també pots transformar-lo en un altre amic. Ja veuen, un extraordinari producte de la nostra acreditada marca, Laboratori d'Invents! Jo, si dues persones discuteixen, es transforme en pardals. Així es sent viral i no es entenc. És molt millor, de veritat. És fantàstic! Quan ma mare fa sopa, la sopa la transforma en un gelat. Quan plou, en transforma les sabates en botes d'aigua. Per a que algun home reconega, en canvia el color del cabell. Demana les teues ulleres transformadores. Et van encantar! No s'obliden que tornem la setmana